estàs fent? Intentant agafar aquesta fruita, però és que no arribo. Mira, jo t'ajudo. Moltes gràcies. Vols una mica? Sí, gràcies. Què treu el meu oi? Aquesta poma és meva. Però és que... Sisplau. És meva. Saps què vol dir la cooperació? No. Vol dir que tu deixes les teves coses als altres i que després ells potser t'agraeixen els teus actes. Vale. Us ho deixaré, però amb un permís. Que em cuideu a l'hort i sempre que entreu a l'hort em demaneu permís. D'acord. Gràcies. És que portàvem 4 dies sense menjar i no podíem aguantar A més. menjar que voleu. Gràcies. Moltes gràcies.